Comencem amb la dreta, rock step de costat, cap a la mitja volta dreta, 7, 8, rock, mitja a la dreta, estomac esquerra, rock esquerra, giro l'esquerra en pausa, giro, punta mitja esquerra, un quart esquerra, pas llarg slide, dues puntes, amb l'esquerra, wave esquerra, 2, 3 creuant per sobre, rock quart, a l'esquerra i pas hold, caminem, dreta, esquerra, dreta, estomac, esquerra, junto rock enrere amb la dreta, bind a la dreta, bind, 2, 3, escap, bind esquerra amb hook mitja, bind, 2, mitja dreta amb hook, bind dreta, bind, 2, 3, escap, rond de quart a l'esquerra, talons amb la dreta i amb l'esquerra, punta mitja rock a l'esquerra, punta mitja dreta, rock enrere, i ara 3 quarts, puny, 3 quarts i pas, lock, pas amb l'esquerra, estomac, dreta, per començar, rock costat. Rock dreta, 7, 8, 1, 2, 3, 4, esquerra, 5, 6, 7, hold, 8, giro, 1, 2, 3, 4, quart, 5, 6, 7, 8, wave, 1, 2, 3, 4, quart, 5, 6, mitja, 7, 8, camino, 2, 3, 4, 5, 6, rock, 7, 8, dreta, 1, 2, 3, 4, esquerra, 5, 6, 7, 8, bind, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, atenció, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rock step mitja, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 6, 7, 8, rock, mitja, dreta, estomac, rock, mitja, esquerra, en pausa, girem, punta, mitja, quart, slide, dues puntes, creuant, wave, cap a l'esquerra, rock, quart, esquerra, mitja, pausa, camino, 2, 3, esquerra, estomac, rock amb la dreta, bind, dreta, bind, cap a la dreta, esquerra, mitja, dreta, amb hook, bind, cap a la dreta, rock de quart, esquerra, amb taló dret, taló esquerra, giro esquerra, punta mitja i rock, giro dreta, punta mitja, rock, giro esquerra, tres quarts, punta tres quarts i pas, lock, pas, estomac. 5, 6, 7, 8, rock, mitja dreta, rock, mitja esquerra, en pausa, punta mitja, quart, slide, dues puntes, creuant, wave, cap a l'esquerra, rock, quart, mitja esquerra, caminem, dreta, esquerra, junto en rock, bind cap a la dreta, esquerra, mitja dreta amb hook, bind cap a la dreta, rond de quart esquerra amb talons, giro esquerra, punta mitja, rock, giro dreta, punta mitja, rock, tres quarts i pas, lock, segona pareta, el rock, step i mitja, punta mitja, quart, slide, dues puntes creuant, wave cap a l'esquerra, rock, quart, mitja, camino, dos, tres, esquerra, el rock amb la dreta, dreta, scaf, esquerra, mitja, dreta amb hook, bind cap a la dreta, rond de quart, talons, giro esquerra, punta mitja, rock, giro dreta, punta mitja, tres quarts esquerra, punta i pas, lock, pas. A la meitat del ball, que és en el rock step, sí? Camino, dos, tres, esquerra, junto, rock, step, aquí en restart, sí? En farem dos restarts d'aquests de 32 a les 6 i un aquí a les 12, vale? On està el primer restart de 32 temps? A la segona paret. Per tant, comencem la primera aquí i a la segona paret fem fins la meitat, que serà fins al rock step i vindrà el restart tercera paret. Anem a fer segona paret amb el primer restart de 32 temps. Som-hi, rock mitja dreta. 5, 6, 7 i 8, rock, mitja dreta, rock, mitja esquerra, hold, punta mitja, quart, slide, dues puntes, wave cap a l'esquerra, rock, quart, mitja, camino, dos, tres, atenció, el rock restart, rock, mitja, faríem tercera. 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, restart. La tercera la comencem allà perquè venim del primer restart de la segona rock step. Comencem
la tercera. A la tercera estem fent els puntes mitges. Punta mitja rock, mai? I hem de modificar la segona punta mitja rock per quedar-nos un altre cop a la 6 fent un pas amb l'esquerra, un quart de volta a la dreta i un hook enrere dreta per poder començar la quarta paret, que és on te vindrà l'altra resta del rock. Comencem tercera, restart modificat, 5, 6, 7 i 8, rock mitja dreta, rock mitja esquerra, punta mitja, quart slide, punta punta, wave cap a l'esquerra, rock, quart camino, pas, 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 esquerra, seguim amb dren, bind, 2, 3, bind, mitja hook, i atenció, el quart de volta taló, un punta mitja, modifico, quart, hook, restart, i mitja, rock i mitja. 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, rock, step, 1, 2. Venim del quart restart. Cinquena sencera, que l'acabem aquí. I ara ens ve la sisena, que serà l'altre restart del rock step, de la meitat, que és l'únic que ens queda a les 12. Anem a fer-ho. Sisena paret, restart de 32, rock step. Som-hi, rock mitja dreta. 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, restart. La vuitena l'acabem amb els 3 quarts i pas, lock, pas. A poder ser, no juntem aquí, perquè el que hem de fer ara és un... el tac últim, que serà un kick davant amb la dreta, ¿vale? O si la voleu fer dalt com el Pol, kick, creuem per sobre i a poc girem mitja volta cap a la nostra esquerra, ¿vale? Amb holds. I comencem el ball. Rock mitja dreta. 5, 6, 7, 8. Rock mitja dreta, rock mitja esquerra, punta mitja mitja, quart slide, punta punta, wave cap a l'esquerra, rock, quart camino, dreta, esquerra, dreta, esquerra, junto el rock, vai cap a la dreta, esquerra, mitja amb hook, vai cap a la dreta, taló, taló, punta mitja rock, i aquí, punta i pas, lock, el tac, kick, creuem, girem, comença el ball, rock, step i mitja. Després del rock, step, que és la meitat dels 32, ens ve un bind, no? Bind a la dreta, no fem el bind a l'esquerra, en mitja, sinó que ja acabem. Venim del rock, fem bind, dreta, 2, 3, escap, pas esquerra a l'esquerra, llarg, i slide dreta per acabar. S'acaba així. Sim, sim, sim.
7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6ena, freestyle, 32, pass slide, wait, drop, mitja patino, versió, freestyle, doncs que no passa res, punta, punta, quart slide, wait, Brownie!